L'Escola d'Arts acull una exposició sobre els cartells de Festa Major. Tinta Fina, l'artista que ha composat l'últim, ha elaborat un plafó amb tot el procés de creació del seu. Vaig treure de l'àlbum familiar, vaig mirar moltes fotos de la meva àvia i de casa, perquè tenim moltes fotos també de la festa, no? Quan més fotos els hi fan els nens. I vaig anar també a l'arxiu a preguntar, que l'any passat van fer una exposició que es deia Chamosa i Galana, i llavors era com genial, no? Tenien tota la informació sobre la història de la Festa Major del Prat, i anant a preguntar per això és on vaig trobar el cap de meló i el nas de carxofa, que són els dos capgrossos que són del Prat i només del Prat. I vaig decidir que ells fossin els protagonistes una mica del cartell, i a més perquè com el capgros és el que porta així en comitiva tota la resta de personatges de Festa Major, doncs mira, ja m'anava bé. Per la seva banda, els alumnes de l'Escola d'Arts, juntament amb els de l'Escola Mare de Déu del Carme i Pompeu Fabra, han exposat les seves propostes per a aquest cartell de Festa Major. Els xavals, els nens del Prat han fet les seves propostes de cartell, estan molt xules i alguns que hi han posat molta imaginació, molta gràcia, i aleshores la idea és una mica explicar-los a ells i als pares i a la gent que passa per aquí per l'escola com ha sigut aquest procés d'acabar fent el cartell de Festa Major. Tot això que us he explicat abans de com passar dels personatges, escollir-ne quins i d'on venen. I entre tots els cartells elaborats pels infants, un de guanyador, el de Joan Valero, de 12 anys. Per visitar aquesta exposició i consultar els cursos d'aquest equipament, poden visitar la plana web escolaartsprat.blogspot.com.es.